L'Oficina Tècnica de l'Avellana és des d'avui una realitat al territori. Es tracta d'un organisme promogut pel Departament d'Agricultura en coordinació amb el Centre Tecnològic Eurecat. Després de la seva constitució el passat mes de juny, avui s'ha presentat al públic. Neix amb els objectius de posar en valor aquesta fruita seca i la tasca dels productors i fomentar el seu consum més enllà del Camp de Tarragona. I també una de les tasques que té és donar suport al sector i sobretot mirar d'aglutinar-lo, perquè un dels objectius bàsics és que tot aquest sector, que el camp de l'Avellana, que el tenim molt delimitat aquí, al nostre territori, doncs pugui trobar de forma conjunta. La tasca d'aquest nou ens es divideix en 6 eixos principals. Per una banda, es crearà un panel de tast, una plataforma que comptarà amb una vintena d'experts que faran divulgació d'aquesta fruita seca a través de tastos guiats. També es realitzarà un acompanyament a les diferents empreses del sector. No és tant nosaltres fer l'acció, sinó acompanyar amb aquesta acció, recollir doncs, tota la informació que hi ha al voltant de l'Avellana i recollir, agrupar i facilitar la recerca en aquest sentit. No? Amb això doncs, ja hem participat amb algunes jornades amb el sector i anem aquí ja recollint informació per poder tirar endavant aquesta acció. Les altres accions estratègiques de l'oficina passaran també pel foment del consum de l'avellana entre els escolars, el foment de l'organització interna del sector i la promoció del consum d'aquesta fruita seca. Una de les línies de treball més rellevants de l'oficina és l'organització d'esdeveniments promocionals. En aquest sentit, una de les principals accions ja està en marxa i és la coordinació de la festa Temps d'Avellana, que enguany compta amb 23 participants i que s'allargarà virtualment fins al 9 de desembre. A l'acte de presentació hi ha assistit la titular d'Agricultura, qui ha remarcat que a hores d'ara la viabilitat econòmica del sector està garantida. L'oficina tècnica de l'Avellana no arreglarà els problemes de l'Avellana, però sense cap mena de dubte jo estic convençuda que en garantirà o que serà una eina imprescindible per garantir-ne també el seu futur, entre altres coses perquè els autèntics protagonistes, que són els pagesos, n'estan contents, l'abracen i estan concernits a fer-la funcionar. L'Oficina Tècnica de l'Avellana està formada per un equip interdisciplinari que treballa des de les instal·lacions del Centre Tecnològic Eurecat.